en esta primavera educativa que igual floreix més que mai i en este palau que se nos ha omplit de prínceps i princeses que estan dedicats en la música i en les emocions. Volem agrair especialment la dedicació dels mestres que estan aquí en entusiasme, en carinyo i en voluntarietat per a que això siga possible. Donemos a Teresa Madales que nos explicará un poquito este proyecto. Gracias. Bon dia a tots. Abans de res, per a començar, volem donar moltes gràcies i la benvinguda per assistir a les actuacions musicoemocionals d'una xicoteta part dels centres participants de Música Escola. Així que en nom de Música Escola, moltes gràcies.
amb aquest repertori de cançons donem per conclosa la nostra actuació. A tall de cloenda, ens agradaria dir que n'estem molt agraïts per poder haver compartit amb tots i totes vosaltres aquesta estona musical. Esperem que hàgiu gaudit almenys igual que